perro. Yo no, al aire de perro. Us demano, sisplau, que deixeu un moment de jugar durant 2 minuts i us acosteu aquí per fer la inauguració oficial, que pensem que és un detall important per poder tenir unes pistes fixes, les segones del món. Les primeres estan a Hong Kong, les segones són a Olot. Cedeixo la paraula a la regidora Núria Fité, regidora d'Ensenyament, perquè inauguri les pistes. Gràcies. Gràcies, bona tarda. És un plaer poder estar aquí avui amb vosaltres inaugurant un trosset més d'aquesta plaça, que ja gairebé podríem dir que és la plaça de la UAPIX, amb aquestes pistes que, com deia en Charlie, són les segones del món per jugar a Baldufa. Ells, com sempre, amb la seva trajectòria, recuperant jocs que tenim oblidats, que són jocs també de la nostra història, i que què més indicat que en una plaça, en un centre de la ciutat, doncs poder tenir un espai on recuperar aquest joc, un joc que és fàcil, que hi pot participar tothom, i que on els nens, aprenent, jugant, també aprenen molt. M'han comentat que aprofités per convidar-vos el primer diumenge de cada mes. Aquestes pistes estaran aquí sempre, però el primer diumenge de cada mes doncs serà una trobada oficial per poder practicar aquest esport. Esport? Joc? Joc? I poder-ne anar aprenent i poder-lo recuperar a les nostres tradicions i sobretot a la festa d'altura. Gràcies.